Carles Prat, reusenc, diputat al Parlament per Junts pel Sí, diputat de Demòcrates al Parlament i membre del Comitè Executiu Nacional. Molt bé, molt bon dia, reusencs i reusenques. El que ens ha quedat molt clar avui és que a Reus, a més de la capital del vermut, tornem a ser el que havíem estat, capital avícola. Hem pogut comprovar que per a fer truites s'han de trencar ous, i molts ous. I que per a poder-nos menjar millor, la millor coca d'ou del món, com la del Forn Cisterer, els ous han de ser de gallines lliures. Per això no volem cap més ioca apoltronada sobre els nostres ous. Mengi pinso de la menjadora de l'estat espanyol o de casa nostra. Durant 300 anys hem posat ous sense parar i ara diem prou. Volem poder tornar a volar lliures i no pondre'ls-hi res més. Deixem de somiar com serà la truita ecològica, la Catalunya independent. Trenquem tants ous com faci falta fins fer-la realitat. I el proper mes de setembre, en el referèndum, votem sí a la independència.